L'any Espriu es proposa fer arribar a Espriu, aquest és el principal propòsit, fer arribar a Espriu els que no solen llegir, els que no són lectors habituals. Els lectors habituals, evidentment, que el llegeixin, que el tornin a llegir, els cercles de la cultura, doncs, que s'impregnin d'Espriu, però crec que si hem de ser fidels en els propòsits d'Espriu, ell volia mantenir un diàleg, una relació amb tots els seus conciutadans, no només amb els que són de la cultura o de la literatura. I això és el que busquem. Per això fem la frase del dia i Transports Metropolitans ens ajuda a difondre-la, com el Barça i com altres entitats, i per tant estem molt contents, entitats, mitjans de comunicació, etcètera. I també ens proposem, i aviat hi haurà els primers fruits, ja són aquí, doncs que hi hagin noves músiques, que els grups actuals tornin a música Espriu. Ho estan fent i molt bé, i aviat ho podran sentir, jo crec que tothom. Espriu hi ha de molt jovenet, als 10, als 12 anys o als 14, no sé exactament, o no se sap exactament, o no ho sé jo. Hi ha el seu pare, que era notari i tenia una tertúlia de gent molt important, el feia entrar, no? Salvadoret, vinga, cap aquí, a veure, pregunteu-li, escolta, sabia, no els risgots, no, els sàtrapes de Babilònia, els reis de Castella i Lleó o els emperadors de la Xina. Era increïble, tenia una memòria, era un superdotat tremendo, per tant tenia molta capacitat. I ell, després de la guerra, va treballar, el seu pare va morir, es van quedar en una situació econòmica molt difícil, i aleshores ell va haver de treballar d'advocat en una notaria. Ell vivia dalt de tot del Passeig de Gràcia i la notaria estava a baix de tot. I llavors hi havia 2 parades del metro que es deia el Gran Metro. I ell a mi m'havia explicat, jo recordo perfectament, que anava allà en el metro i s'abstreia. I aleshores agafava un poema del calaix, com un ho faria del calaix, però ell ho feia d'aquest calaix, i el repassava. I llavors se l'anava ajustant, i amb aquelles 2 parades, però al moment que es parava, ell s'abstreia i es posava en el món de la poesia, dels seus poemes, i així, quan dormia també, o quan tenia insomni, però sempre que tenia un moment, per això és un avantatge de la poesia en relació a la prosa, sempre que tenia un moment, ell agafava un dels seus poemes que encara s'estava elaborant i el cuinava, el regirava, el mirava per aquí, el mirava per allà, procurava veure una coma, una paraula, una expressió que sigui el més perfecte possible. Era molt exigent i molt perfeccionista, i jo crec que aquesta anècdota té molta gràcia, perquè ens imaginem en el metro algú que tinguem al costat i resulta que està fent un poema, no? Dius, aquest està distret, aquest està fent un poema, caramba. I la difusió, diguem-ne, l'àmbit en si és que la gent quan viatja doncs procuren fer coses. Jo quan vaig en metro sempre miro quanta gent llegeix, quants homes i quantes dones llegeixen, perquè diuen les estadístiques que llegeixen una mica més les dones. Aquests estadistes, si agafen el metro, veuran que llegeixen molt més les dones que els homes, perquè es veu sempre, cada dia, a qualsevol vagó, no? A no ser que sigui l'hora punta, que no es pot treure res. I això és cert i és així, però també és cert, i jo volia fer un reconeixement a les autoritats del transport metropolità de Barcelona, que això és una política deliberada també de l'empresa que ho gestiona, i per tant afavorir, jo crec que des de la cultura s'ha de dir, s'ha d'agrair i s'ha de remarcar aquest fet, perquè això no passa a tot arreu, no passa a totes les ciutats, i que passi a Barcelona crec que és un mèrit dels que gestioneu els transports. A Barcelona, TMB és el que ens mou.